Ja estem gravant, Joan. Estem gravant? No. En sèrio, tio? Però mira, no vaig a mentir, estem gravant. Estem gravant. Estem gravant. La què? La què? La segona temporada de Ossos de Cine! No estic gravant. Espera, li clave la intro i comencem. Va, sí o no? Clava la intro. Clave la intro? M'enganyes com vols. O sigui, que estàs gravant, tio. Que no estic gravant. No estic gravant. Estàs preparat ja? Te recordes com anaves tot? no me'n recordo, així que tinc poca memòria. Pues això és deberes. Estàs gravant. És deberes. Que com si menjares peres les cagaré sencer. Vale, bueno, Intro. Un programa on se parla de cine o de lo que mos isca del cap. Ossos de Cine! Temporada 2. Ara sí, Gravant. Joan. Jaume Alvado de Altea. I Joan Gea de Daimús. Anava a dir Gandia. No, Anava a dir Gandia. Gandia vaig trobar l'amor i el vaig destrobar. Però tenim que dir que no volien, els nostres familiars no volien que fórem una segona temporada, però dir, per què no? Saps? Lo que passa que estem en una segona temporada i és com començar de nou, eh? És que dona la sensació com si fos un any. Com si fos un any. És que havia passat un any. Sí, m'ha passat un any. I han canviat de tot, hasta de fons, no? Sí, tenim de fondo, per als que sou de poble, el fondo, tenim així pues, cosetes, merchandising i un cartell d'assos de cine cap allà. Tot això ho diem per a la gent de Spotify, que la gent de Spotify mos escolta a Xina de gent. Però a Xina és molt poco. Però jo enviaria a aquesta gent de Spotify també a un poquet de YouTube, Instagram, no? Que vegin un poc, que també és la gràcia. O sigui, al final, per als que sou nous i per als que esteu de sempre, en Ossos de Cine parlem de tot menys de cine. Vull dir, sí, bueno, sí, parlem de cine, però a la nostra forma. A la nostra manera de ser. Continuem, esta temporada anem a continuar igual o pitjor. Fent el què? Pitjor. El que ens dona la gana. Sí, el que ens dona la gana, que és, pues mira, el fer parlar d'actors que no mos sabem el nom, per exemple, fotografia, no sabem res, però avui en este començament tinc un regal per a tu, i si no donem una pista de la pel·lícula. Sí, perquè no n'hi ha pistes. No n'hi ha pistes de la pel·lícula de què anem a parlar en el primer episodi. Perquè esteu en Spotify. Joan, tu saps que jo porto fatal els regals. Bueno, pues, I fem-ho així, en directe, aquí, en directo. Perquè esteu en Spotify, pues, li acabo de donar un paquetet, val? De cobrir-lo. Bueno, que esteu en Spotify, que som ningú. Posa subtítulos. Jaume abre el paquete. Jaume abre el paquet. Para ciegos. Para ciegos. Para todo. Y atenció! Què és el que esteu veient en YouTube? Pues un mini ET de peluche. Els que esteu en Spotify s'ho heu perdut, però crec que li ha agradat. La cara que he fet li ha agradat. M'encanta. I de quina pel·lícula anem a parlar avui? Mi casa, teléfono. Està guapíssim, eh? Està guapíssim. Claro, lo que pasa que estaría guay por ahí, pero tiene toda la vitrina plena ya de ETs. Esto no pasa nada. Bueno, así. No, así. Sí. Ahí. No, ahí té... No, però així, a veure si puc trobar algo més alt. Tu ves parlant, Jo, lo que anem... Avui volíem fer la pel·lícula ET perquè és una pel·lícula de la nostra infància. Però no la... Bueno, a veure. Espera. Tu quin any vas néixer? Espera, jo vaig néixer el 91. I els teus pares, que tant vols els teus pares, no te van posar la pel·lícula en el VHS en casa? O te la van alquilar la pel·lícula? Quin videoclub esteniu en Altea? No recordo. Nosaltres en Daimús teníem que anar a Gandia. Anàvem al videoclub. Osli, es deia Osli, que suposo que serà d'Òscar i Lídia, que es dirien els fills. Que, per cert, els fills eren molt simpàtics, i sempre que no rebobinàvem la pel·lícula ens fem pagar un euro, 100 pessetes de mes. Bueno, estàs content? Estic molt... Però per què? I per què no? Claro. Per què no? Ahí té raó. Vale, posem aquesta cabecera que fem sempre. Sí, clar. Anem a veure de quina pel·lícula anem a parlar avui, però ja avui és el primer dia. Buenas tardes. Le llamamos de la compañía para ofrecerle una cosa que le va a encantar. ¿Me podría decir cuál es su nombre?
Muchas gracias por atenderme. Mira, lo que le queremos vender es una línea corporativa para que usted pueda llamar por teléfono a todos los sitios. ¿Cuánto está consumiendo últimamente? Mi casa, teléfono. Sí, ya me lo ha dicho, teléfono, correcto. Si usted tiene una permanencia con nosotros, le podemos ofrecer una lavadora, un microondas, una mini pyme, hasta un Satisfyer. ¿Podría decirme usted perfectamente cuánto se está gastando hoy en día? Vean, lo que vamos a hacer es lo siguiente. Yo a usted ahora le pongo el podcast de Asas de Cine que van a hablar sobre una película de un personaje muy conocido. ¿Sabe usted cuál es? Pues eso, Ete, el extraterrestre. Ete como Ete, pues como el otro. Asas de Cine. Me he vuelto loco, voy a colgar. Asas de Cine. Bueno, pues yo crec que A veure, que dudes... la camiseta que porta també està. També... Sí, una pista. Sí que és veritat que podria haver dudes, ja que pues, bueno, n'hi ha moltes referències a ET darrere, que podrien ser simplement atrezzo. Però no. Però no, en este cas, per fi, anem a parlar de ET! I del nostre director, que això és de Spielberg. Això és de Spielberg. Això és de Spielberg. Steven Spielberg. Això és de Spielberg. És Sí, que bo, la pel·lícula que veig de Spielberg m'agrada més. Mira que és bona persona. I mira que ho vam parlar, de que no volíem fer apologia de Spielberg. No, però és que, però Joan, Què? abans de veure el tràiler de veritat, Què? jo tinc una cosa per a tu. Oh, no em digues, què tens? No pot ser. Així, dels nostres amics de Canya de Sucre, Canya de sucre. així tens un regal. Perquè jo sé que en la temporada passada, cada volta que el tocava anar a la font que no és jove, Que no és jove. el feia falta algo. Pues és clar, igual que ara no saps obrir caixes, No, Sí, Ves explicant. Esto adelantaré, ¿vale? Vale. Però és un regalet per a que tingues tu a mà, que de fet jo crec que pots posar-lo així. Bueno. Bueno. Una taza d'assòs de cine. Per favor. Ai. Ahí, la acaben de col·locar ahí. Vale, i ara, per veure, per veure no es veu res, però moltíssimes gràcies. Què faréis? Gràcies. Vale, no començaré el podcast avui. No, i això que en Wine volem fer els podcasts. Més curts, L'any veritat. passat duraven 40, 43. Això vull dir, de les novetats d'este any és que duraran un poc menys i crearem més contingut diferent. Sí, contingut en Instagram, en TikTok, en YouTube. Però portem 8 minuts. Portem ja 8 minuts. Pues tira el tràiler ja, va. Anem en el tràiler i anem a emocionar-nos un poc i plorar un... Durant el tràiler puc parlar? Sí, clar. Tu sempre. És que ja no. Hi ha la masireta de no. El flautineta ahí. El flautín de John Williams. De John Williams, mira. Cántate. I'm keeping him. You can't tell. Not even Mom. What's happening? I don't know. So scary. You look great. Thank you. Thank you. Thank you. E.T. phone home. E.T. phone home. It's too bumpy. We'll have to walk from here. You gotta find it. E.T. Stay with me. I love you. Where are we going? Follow me! I'll be right here. És que Joan, o sea, Estic emocionat de veres. Antes de començar la sinopsis, però per favor, qui no ha vist ET avui en dia? espere que ningú. Jo sé que... Per cert, n'hi ha spoilers des de ja. Ja Sí, n'hi ha bueno, spoilers. però al final són spoilers com... Qui no ha vist Titanic, no? Bueno, vist...
La última tentación de Cristo. Claro. Spoilers a cascoporro. Spoilers. I el que vaig a fer, si mos dona temps, perquè vull parlar tant d'E.T. igual que tu. Jo el deixo parlar avui. Mira, E.T. en el 1983, crec que es va estrenar en Espanya, Sí. va ser la primera pel·lícula que jo tinc records d'anar a veure-la sencera, vull dir-te, de Matías Rosario, dir, ala, xicons, esta vesprà, diumenge vesprà, hem anat al cine, el meu cosí Vicent, els meus germans, hem anat al cine, crec que era el cine Roxy, no ho sé, o el cine Colón, o el Royalty, són cines de Gandia. I és la primera pel·lícula d'entrar, sentar-me en la butaca a veure la pel·lícula i veure la sencera i recordar-me de que E.T. va ser la primera pel·lícula i d'emocionar-me i de dir, això m'agrada a mi, Això és... de cine. No ho dia encara, però ho dia. I és el record que tinc jo d'E.T. Tu, igualment, no has tingut la sort de veure-la en el cine. No, el meu record és en casa, en l'UHS. En la pantalla de quantes pulgades? No ho sé, però era molt... No sé si era més gran de pulgades o cap arrere. Cap arrere. Clar. Però sí que és el record ese de, no? D'estar sentat en el sofà i dir, uau, o sea, perquè estic jo així emocionat per un extraterrestre... Però quina seria la primera pel·lícula que tu recordes haver vist tindre consciència? Crec que m'ho vas dir... Ah, sí, això vam parlar de El Diablo sobre Ruedas. El Diablo sobre Ruedas, la primera pel·lícula que recordes. Entonces, clar, Que ja era de Spielberg i no ho la sabia. primera pel·lícula que jo tinc consciència és ¿E.T.? E.T., dirigida per Steven Spielberg, i tu, El Diablo de Sobre Spielberg. Ruedas. Sobran les palabres. Tanquem, Emon, Ja Steven Spielberg I hasta así el podcast de Açòs de Spielberg. Anem a parlar d'E.T. Sinopsis, per si algú no l'ha vist. Sí, bueno, pues aquesta pel·lícula és de Steven Spielberg, com ja sabem, i es conta la història d'un extraterrestre que es queda atrapat en la Terra i de la curiosa i a la volta bonica, no?, amistat que fa amb Elliot, que és el xiquet humà, que, bueno, al final forma part un poc d'un sector en un món on familiarment no és molt allà, socialment tampoc, I sos pares s'acaben de separar, que és un poble que ens vol contar Steven Spielberg de la seva vida, de la seva vida. i troba l'amic, no? El millor amic en E.T. N.T. En E.T. Esta pel·lícula se li va ocurrir a Steven Spielberg, estava gravant Encuentros de la tercera fase, que també és molt bona pel·lícula. Sí, la comunicació de Charles I pico, la pel·lícula. En Richard Dreyfuss. Estava de gravant Tiburón. la pel·lícula i en l'escena, spoilers, de Encuentros de la tercera fase, que és quan arriben, deixen a tots, Alerta! spoilers, i se'n va. Entonces Spielberg estava allí gravant això i diu, què passaria si al anar-se la nave uns dels extraterrestres es quedaren? I si tu mires en la tercera fase, n'hi ha un ET. Correcte. De tots els que eixen, n'hi ha uno o dos o tres, una família. De tots els xiquets que fan d'extraterrestres. Entonces, l'estudi li va dir, escolta, volem que fem en la tercera fase la segona part. I Spielberg, que no és molt de segons parts, va dir, no, jo això no vull fer-ho. I volia fer una pel·lícula sobre pues, un poquet la seva vida de son pare i sa mare quan es van separar, que fa poc ja la va fer, que era Fabelman. Sí, Ahí ya va Los contar Fabelman. los Fabelman. I així volia contar entre un xiquet que era ell, perquè esta és la pel·lícula més personal de Steven Spielberg i ell diu que en esta va tindre tot el poder per a fer el que volguera. Entonces estava entre fer una pel·lícula sobre una separació o li demanaven una altra volta fer pues això, extraterrestres i tota la pesca. Entonces va dir, mira, anem a juntar-ho tot. Vaig agafar la batidora. Vaig agafar la batidora. Clar, l'estudi li va dir, però perquè va anar a Universal, perquè se'n va anar a un altre estudi i va dir, això no serveix per res. Va anar a Universal i va dir, però l'únic que passa és que tens que dedicar-te només a la pel·lícula esta. I ell dir, ostres, m'han pillat, perquè ell estava fent la de Poltergeist. Sí, correcte. Estava fent Poltergeist i va dir, pues bueno, posa a un director com aquell la fa, que va ser Top Hopper, i jo faig ET l'extraterrestre, però d'amagaes anava dirigint Poltergeist. Sí. I d'ahir naix la ET, la pel·lícula. Al final va ser un estreno que va atraure a tot el món, no? A l'amistat, la humanitat, no? Valga que és un extraterrestre, però la humanitat que crea la situació va conquistar totes les pantalles i va ser un èxit, però vamos.
ell va posar la pel·lícula per això que fan de prova Mm. i no la va tocar Els pràcticament. passes, el passe primer. El primer passes que fa no la va tocar perquè va veure que n'hi havia xiques i majors i no va tocar res pràcticament. Va llevar alguna escena, alguna coseta, perquè ell volia fer a Elliot, volia fer-lo un xiquet autista, que si veus en la pel·lícula té un poc de... Sí, però no arriba a... Sí. No arriba a ser autista, però està apartat de la societat. Entonces, al final van decidir que pues, donar-li protagonistes als germans i ahí me ve el reparto, un poc de reparto dels xiquets, que està Drew Barrymore, en 6 anys, en 6 anys. que segons conta Spielberg, no ho conté jo, No, conta jo, no conta jo. Conté jo, però Spielberg va dir Apunteu. que E.T. no el van tratar com un... A veure, per l'equip de rodatge no era un animatrònic, o per cert que E.T. a voltes n'hi havia dins de tamany xicotet de persones, inclús n'hi havia un xiquet sense cames que l'utilitzaven per manejar-se. Entonces, en ningú moment els xiquets es van dir que no era real. Que no era real. Que no era real, sinó que el trataren, i l'escena final, ja monem al final, dona igual, que E.T. se'n va, totes les reaccions, inclús la mare, totes les reaccions que tenen ells són de veritat. Sobretot per a Drew Barrymore, que en el seu cap ella ho recorda com a que va ser verídic tot el que va passar. Que E.T. li diu, sé buena, en 6 anys. I després ja sabem la carrera de Drew Barrymore, que no li va fer molt de cas a E.T., no? Se'n va anar un poquet... Va agarrar la nave també. Sí, va agarrar la nave i va dir, me voy con un globo a cualquier otra parte. A cualquier otra parte. Entonces la película es una película de família. I el rodatge també és de família, perquè ells tots eren família. Spielberg era el pare de tots els que n'hi havia ahí, realment. I pense un poc que al final, com ja van comentar en Jurassic Park, que són pel·lícules que són de ciència-ficció, que no han envellit tan mal, llevant alguns efectes que després parlarem, bueno. però que estan justificats per l'època que són, així i tot no el trauen de la història. Estan molt ficats, no? O sigui, el moment èpic de... Què necessita, Joan? No, trau ET perquè vegan que ET no és una bellesa, no és un extraterrestre borico. No, la veritat que no. La veritat que jo li dic el Jordi Pujol, no? Jo sempre dic que el dissenyador era català perquè els ulls i tal, però el que passa que els ullets són tan tiernos. Sí, i la forma de... No sé, és un poc un trunyo, no? A mi el que m'agrada de la pel·lícula, parlant de tot un poc, com fem en els de cine que passem d'ací per sí, da igual. El que m'agrada de la pel·lícula és que Spielberg li dona un tono, perquè tu veus la pel·lícula al principi i dius, ostres, així n'hi ha malos i n'hi ha bons. I si dones compte, en la pel·lícula no n'hi ha malos ni bons, realment és del govern, que són que apareixen en la casa i és com van a per ell, tots molts pensen que van a caçar-lo per a matar-lo. Correcte. No, simplement estan fent el seu treball i si el dones compte, tota la pel·lícula, fins que apareix l'actor Peter Coyote, que és el que fa de federal, saps, que es descobreix, totes les escenes que n'hi ha quan són xiquets estan vistes des d'un plano, tu sabràs dir-ho tècnicament, plano des de la vista d'un xiquet de 10 anys. Tota la pel·lícula. Al final pilla tot contrapicat. Contrapicat i tot. L'única que li van permetre veure's a tota la persona va ser a la mare. El resto, durant tota la pel·lícula, pràcticament tota la pel·lícula, menys el final, no es veuen les persones dels adults. No és una pel·lícula per adults, però és per a xiquets tota la primera part. És com si tu fores un xiquet, fores un més del grup d'amics. I parlant dels planos, just al final el veure com un xiquet, no? O sigui, el plano de E.T. disfressat de fantasma. Això n'hi ha que contar-ho perquè ahí n'hi ha teories. Clar. L'escena, perquè podem parlar de moltes escenes. Clar. L'escena que se man en Halloween, que E.T. va disfressat de fantasma, n'hi ha un Yoda, un xiquet vestit de Yoda que es creua, per lingüista es creua. Pas del poble es cruza en E.T. i E.T. tira darrere d'ell, com dient, mi casa! Per a posar en context, E.T. va agafat de la mà dels protagonistes sense elegir direcció, no? És a dir, va on li porten. Però de sobte, quan apareix Yoda, se'n va corrent
como, no? Mi O sea, casa, se va a ver mi casa, en mi la mà casa. a tal. I ahí això és un guinyo que va fer Spielberg a George Lucas, Lucas. que George Lucas després el va tornar en no sé quina de les 3 primeres. O sea, les primeres que són la menor. quarta, quinta i sexta. No, No, perdó, la amenaza fantasma, sí, perdó, la primera, segona i tercera. la venganza de... Bueno, no Si sé. és que es van fer Un després de... escapón rollo. Sí, Crec que la primera part que estan tots en el Senado i correcte. que dura 20 minuts això que tu dius, pa què? Sí. Pa què? Saps? I n'hi ha un grup que són Que representen al ET, planeta de ET. al planeta d'ET, i ahí li va tornar això. Però tornant a ET, continua vostè. No, que ese plano va donar molt de parlar perquè es va clavar la càmera dins dels ulls, o sea, simulant com si fora ET en primera persona. Claro. I aquest tipus de vista no s'havia encara fet, i menys posant una tele, que pot ser dir, és que no ve res, no? Ja, però sí que estàs veient a través dels ulls. Que això pues, té aquesta gràcia. I el que m'agrada molt és jo sempre ho he dit, l'humor de Spielberg que té, m'encanta. Una altra Sutil. una altra de les escenes molt gracioses, que és quan la xiqueta Drew Barrymore veu a ET, Elliot, he traído un dibujo, ¿qué tal? I si ja veu a ET i fa, comença a xillar, ET torna a xillar també, alça El coll. el coll cap a dalt, saps? I la xiqueta com arranca a córrer, xillant, i ET darrere en els braços també xillant, com a que està assustat. Entonces, a mi m'agrada la pel·lícula el tono que li dona a que tu el penses que n'hi ha malos, però després el dones compte que el Peter Coyote, el que fa de federal, està en ell, està en Elliot, està dient-li, jo porto 10 anys, des de 10 anys que tinc, porto esperant este moment, saps? Sí, però també és un poc la part, crec jo, que transmetís molt bé Spielberg de quan el perseguís la policia, que encara és de dia, que no és de nit, que fa l'escena mítica de la lluna, etc. És a dir, la primera volta que vola, que Elliot tanca els ulls i aconsegueix volar, val? Van volar tots. Que volen tots? Tots, vull dir... Tots, sí, en l'asiento. Estan tots de què? Eixa escena, ja veus a la policia que li ha tancat el pas, que per això vola, com a... És que no poden fer res, no? O sigui, és a dir, no estan fent el mal, però no poden fer res. Jo crec que també gira un poc ahí que no són tan roïns, no? O sigui, els policies. Però el que m'agrada... Que és un poc com policies de Goonies després, no? És ese tipus de... Però que fa... Ahí estava fent pel·lícules de... Perquè en comptes de la tercera fase, sí. Per què el que ve de fora té que ser roïn? Correcte. Saps? Per què té que ser roïn? Encara ho ha entès la gent. Saps? Ostres, n'hi ha que matar a un extraterrestre. No, simplement els federals fan la seva feina, que és averiguar d'on venen, si és un perill o no, però això després posen tota la casa en plastificar, saps? Que pareix que treballen en la secció de regals. Per el Covid. Ja entrenaven pel Covid, i no, simplement, i quan es mor, que estan tots els metges ahí, estan intentant salvar-lo. Saps? Que li fan com es diu això? Això, que te peguen la xispaeta. La planxa. La planxa. Si n'hi ha algú... Per favor, deixeu en els comentaris. Deixeu un comentari que posa atrás todo el mundo. Pues esa escena... És que ho tinc ahí només. És que esa escena que estan tots els metges... Desfibrilador. Desfibrilador. Muy bien. Filibri. Desfibribrador. El desfibribrador que lo desfilibre... El resucitamuertos. Pues quan li pega la sambomba a ET, que n'hi ha un plano de Drew Barrymore pegant-se un susto, això és real. Això és de veres. Això és de veres. Com si menjares peres... De cagares en sèrie. Com podeu veure, no hem canviat el tono. Però per què anem a canviar? Si funciona? Però l'anècdota és que els metges que n'hi havia... Parles i jo dic... Els metges que estaven ahí curant i a ET van dir, què fem? Contratem actors? Spielberg va dir, no, anem a contratar metges de veritat. Serà per diners. Serà per diners, no, metges de veritat i que facin l'escena. Clar, qui anava a dir-li que no a ET? Entonces, a Spielberg. Spielberg tenia un amic que era el metge que cuidava no sé qui i van tindre que fer cua i tot. I els metges que n'hi ha, tot el que diuen és de veritat. Però traet el desfibrilador, 400 miligramos de pirifeina, 30 gramos d'alcoholina. Això era de veres, no? Con lo que estem dient molt altres. No, que estem dient... Vale. Quan et portem de podcast, ja? Anem bé. Mos queden 5 minuts, o 7, o 6. Sí, no passa res. I, bueno,
Més coses de la pel·lícula. Bueno, més coses, a veure, crec que és un clàssic superimportant que qui no hagi vist, o sea, està tardant en anar a veure'l. Però ja més allà, fora de lo que és la pel·lícula, què simbolitza per a tu E.T.? Perquè per exemple, bueno, jo porto aquest tatuatge d'E.T., i en veritat no és sols per la pel·lícula E.T., sinó perquè per a mi simbolitza el cine. Correcte. És a dir, jo veig la imatge de la lluna en una bici, Amblin Entertainment. per exemple, vale? Que ho van contar, no? Perquè és de Amblin, sí. Amblin, perquè és el primer curtmetratge de Spielberg. Mireu els capítols, no, contes, anava a fer perquè la gent saltara. Bueno, no, poso un petit. Entonces, significa cine. Per a mi, eixa imatge, o sea, crear una imatge icònica, màgica, tira-la com vulguis, intergeneracional, perquè al final passen les generacions, però si tu... Mira que és difícil que una pel·lícula antiga, ara a les generacions actuals, per el tipus de ritme que tenen, per les històries que conten i per l'accés que n'hi ha ara a qualsevol tipus de contingut, és molt difícil enganxar a la gent nova. Generació TikTok. Clar, que és estímulo. Així i tot, jo conec a molts xiquets que han vist E.T. i els he vist plorar. Però, mira, és intergeneracional. Una altra anècdota. Ronald Reagan, en l'època, sí, i la dona, li van dir a Spielberg, vol veure la pel·lícula. Van anar a la Casa Blanca i estava el Ronald Reagan i el Spielberg sentat al costat i anava mirant-lo. Pues el Ronald Reagan va fer Spielberg va fer plorar a Ronald Reagan, saps? En la pel·lícula, i va dir que era de les millors pel·lícules que havia vist en la seva vida. Per a mi E.T. significa, el que dius tu, ja no el cine, sinó el saps? Que va obrir que a mi m'agradara el cine, que jo flipara en colors. L'he estat revisionant últimament i no m'ha recordat, perquè una de les pel·lícules que més he vist jo en la meva vida és Regreso al Futuro. I E.T. no la tenia, i n'hi havia diverses escenes que no me'n recordava, però jo sabia tot el que anava a passar. Vaig plorar quan E.T. mor i ressuscita, que per cert, no ho hem dit, però hi ha Spielberg... Com Jesus Christ. Sí, Spielberg ahí, i si el dones compte, en una de les portades de les caràtules d'E.T., no sé, agafa... Esta? Quina? La sí, almenys és que té... No, la teua. És que estan en YouTube, podran veure, si dones compte, si obris així i t'ensenya, i mires això que és la creació de Miguel Ángel. De Miguel Ángel. ¿Sabes? Es la creació de Miguel Ángel. Entonces Spielberg sí que volia fer lo de la família, que s'havien acabat de divorciar, però també volia donar-li un toc ahí religiós sense donar religió. Pistes. I què és el que diu E.T. al final? Què diu? Diu que no me'n recordo, tio. És que Estaré siempre contigo, ¿no? Estaré aquí. Will be right here. Sí, estaré en tu corazón, saps? Entonces és com volen dir, ahí no vas a veure mai més a E.T. Vaig emocionar-me ara perquè veient-la ahí... Ja... És que parlant d'això, és que preparant jo el tràiler, he vist el tràiler i estava plorant. No pot ser. Claro. N'hi ha una escena, vaig a contar algo molt personal, ¿vale? Molt... Perfecte, per acabar. No, però és serio, és molt personal. Vale. L'escena final de tot, Elliot, quan acaba de veure a E.T., és quan se tanquen les portes no sé si te recordes el final, que se tanca la porta, tipus cortina, però en redolí, ¿vale? Sí. Pues ahir vaig plorar molt més perquè ahir Elliot, hi ha un plano que Elliot està plorant mogolló, que Steven el va fer perquè Elliot ja no va a veure mai més a E.T. Correcte. Quan va faltar mon pare, Glòria estiga, quan estava en el tonatori, sé que és un poquet de cine, però bé, quan estava en el tonatori, jo estava tranquil, venien a visitar-nos i tal, però en el moment que van dir, ale, anem al sepeli, anem a portar-lo a l'església, que va baixar la cortina que en els tanatoris fa el cine, i estava baixant, el meu cap va dir, ja no vaig a veure més a mon pare, saps? En vida o en mort no vaig a veure més. I me vaig posar a plorar descosit. És el pitjor tros. Entonces, ahir veient E.T. vaig dir, ostres, com ha captat Spielberg el cine, el sèptimo art es diu per algo, ja no va a veure-lo mai més. A no ser que passen 20 o 30 anys i facin un anunci... No, per favor. Ah, bueno, sí, l'anunci sí. Un anunci en la que Elliot se torna a trobar amb E.T. Elliot i la seva família ja. Ja. Escolta, tenim que tallar ja, se mos acaben moltes coses. Però m'agrada. Sí, hem fet una introducció
Bona nova temporada. Sí, però al final jo crec que... Mira, tot el que contem així, i 30 segons. Primer de tot, és de cine. És de cine. Tot el que contem és de cine. Anècdotes que ja heu sentit. Ens agrada fer-ho en la nostra gràcia, vos farà més gràcia, menys gràcia, i en valencià. I vos pot agradar. Que, per cert, si voleu que anem fent cosetes, en comentaris ho envieu. Però vull que fem un vídeo de no sé què, vull que feu una paròdia de no sé quantos. Gratuïtament, de moment, ho farem. Així que, Jaume Albado, hem tornat. Hem tornat i sobretot tornem... Is back, no? Com diu el Schwarzenegger en les pel·lícules. Is back. Bueno, Is I back. Volveré. Que Tornava. hem tornat, estem també, per això també hem reduït un poc el temps del podcast, perquè volem donar més podcast. Perquè a voltes més informació no significa que... No, i que la gent avui en dia, jo entenc, sobretot el meu germà, Evaristo... Clar, esteu fent tot per el germà de... El meu germà que diu, massa llarg. I quan la gent veu... Jo quan veig un podcast, la veritat, d'una hora o 30, faig... No tindré temps. No tinc temps. I posar el por dos... Bueno, jo vaig quedar... Mira, vaig a fer un Homer Simpson. Un Homer Simpson i tu vas dient el final. Vale, pues res, això, que seguim en Açòs de Cine, seguim fent el podcast, seguim millorant el contingut i fem més contingut en xarxes socials. Així que en Instagram, cuidado la estufa! Vale, aneu. Van a cremar la caïra. Ostres, cuidado. Ja està. No és que no puc fer un Homer Simpson. Quasi mos hi crema l'estudi primer dia d'estudi. Mi casa. Joan. Telèfono. Què? Estem així altra volta. Ja estem així. Fins a la pròxima. Estàs gravant? Estem gravant. T'imagines que no estem gravant? Pa, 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 pa,